Si continuem el nostre viatge per l'antic Egipte, hem de parlar de les mòmies. Però què és una mòmia? És el cos d'una persona o animal que s'ha conservat després de la mort. Els egipcis volien viure eternament. Per aconseguir-ho, creien que el cos del difunt havia de conservar-se o momificar-se. La momificació és un procés llarg, complicat i costós. Per això, només les persones que ho podien pagar, com els faraons, eren momificades. Enterraven la mòmia amb les seves possessions, amb rituals complicats i un llibre de conjurs màgics. Els pobres eren enterrats a la sorra. Segur que us preguntareu, però com ho feien per momificar? Doncs aquest procés de momificació es realitzava seguint una sèrie de passos. Primer, per evitar que un cos es podrís, s'estirava sobre una plataforma, es rentava i depilava. Treien les vísceres, els budells, els pulmons, l'estómac i el fetge, i els guardaven en 4 vasos canopis. Per assecar-lo, es cobria de sal conservadora, un mineral que es diu natró, que es trobava als llacs del desert. Abans d'embolcallar el cos assecat, l'omplien amb cotó i serradures per donar-li forma. L'embolcallaven amb moltes capes de benes de lli. Finalment, la mòmia la col·locaven dins un sarcòfag. Els egipcis l'omplien de símbols màgics i de precs als déus. Us agradaria convertir-vos en antics egipcis i fer un experiment de momificació? Si seguiu les indicacions del panell, trobareu com aconseguir-ho. Endavant!